El poliesportiu Lluís Sunyer Picó d'Alzira va viure una trobada emocionant entre la Unió Deportiva d'Alzira contra l'Olímpic de Xàtiva. Una jornada que era important, ja que el guanyador aconseguiria els 3 punts. L'Olímpic de Xàtiva era l'equip que més necessitava emportar-se els punts, ja que un empat o perdre'l li haguera suposat perdre la 4a plaça. Tot el que hem treballat durant la setmana s'ha donat. Jo crec que hem sigut superiors en tots els aspectes a ells, menys en l'aspecte que al final és el que compta, que és el remat entre els 3 pals i el gol, que l'han tingut ells. I estic molt orgullós dels meus jugadors perquè ho han donat tot, han sigut dominadors absoluts i a part de totes les ocasions directes o indirectes, de jugades de 2 contra 1, de 3 contra 2, de córners, faltes. Espero estar contents de la nostra participació, del que hem fet avui, però ens anem, òbviament, tocats perquè era una oportunitat molt bona la que se'ns presentava per el nivell al que hem vist que estem nosaltres i doncs el futbol és així i ja està, marcat ells. No ens podem queixar del camp, ni nosaltres ni ells. El Sunyer, gràcies al bon treball que estan realitzant en els últims 2 mesos, ha vist un canvi absolut, la gespa està sensacional i ara podem gaudir del que ens mereixem, que és un Sunyer de primera i que anirà encara millorant perquè hi ha marxa de millora. En la primera part, l'Alzira va tenir millors ocasions del partit, arribant al temps del descans en un empat. En la represa, l'Olímpic de Xàtiva va recarregar energia i va marcar el primer gol que el faria guanyador del partit. Havíem pensat un primer plantejament de gent més dinàmica, d'associar-se més, que el camp donava per això i després el que duiem en el cap ha eixit bé, la resposta de Serà ha sigut extraordinària. Al final tot això demostra la unió que hi ha en la plantilla per intentar estar entre els 4 primers i era una qüestió de demanar-los que tots tenen que estar al 100% i que tots van a ser importants en lo que queda de temporada. És una molt mala notícia. Primer per lo que representa aquest club en quant a prestigi i el que representa en la comunitat valenciana. Segon, perquè els aficionats de repent se queden sense el seu ontenient i els aficionats del futbol semiprofessional se queden sense un club molt emblemàtic, de molta història, i després perquè, lògicament, hi havia futbolistes, cos tècnic, treballadors, empleats, que al final te quedes sin el teu treball. I, desitge que tot acaba un projecte, esperem que se reemprenga en breu un altre i que puguem veure l'ontenient estar on deu d'estar i que la gent torni a vibrar en aquest club i en aquest equip que segur que jo crec que hi ha molta gent que ha viscut en la sang el que és l'ontenient, igual que hi ha molta gent que du dins de la sang el que és l'Olímpic de Xàtiva i espero que aquestes coses no passen perquè al final són molt desagradables i que tot vagi millor. Gràcies a la victòria, l'Olímpic de Xàtiva té l'opció de jugar la promoció d'ascens de segona divisió B.